Bon dia, venim de l'escola Bernat de Buil a presentar la nostra investigació. La hipòtesi que hem treballat ha estat: les fruites tenen aigua? Una tarda la comunitat de petits estàvem berenant fruita. Mentre menjàvem vam veure que algunes fruites tenien molt de suc. Han vist un plàtan, lo van obrir i lo van tastar. Li va tocar el torn a la taronja. Mentre la tallaven, el suc ens caia a la taula. Volien fer una investigació i van pensar que els nens i nenes de tercer ens podrien ajudar a resoldre les nostres preguntes. Van pensar que necessitaríem una licuadora per exprimir les fruites i així veure si totes les fruites tenien aigua. Van veure que el plàtan no tenia aigua. Al començar a licuar les fruites van veure que una part es quedava a la màquina, però i la resta? Així ens vam adonar que de cada fruita obteníem una part d'aigua, líquid i una de polpa. Necessitàvem saber més. Van anar a classe de tercer per fer un altre experiment on poguéssim observar quina fruita tenia més aigua. Quan anàvem a experimentar vam veure que el que ho tenia no era aigua, sinó li vam dir suc o líquid. Es van quedar a la poma, a la pera, a la maduixa i a la taronja. Hem descobrir que el plàtan té puré. Per grups van licuar les fruites que havien triat. Fan un treball de camp, vam mirar els resultats. Vam obtenir 200 mil·lilitres de pera, 250 mil·lilitres de poma, 200 mil·lilitres de maduixa, 210 mil·lilitres de taronja. Abans de fer l'experiment, vam plantejar-nos quina fruita donaria més suc i les respostes van ser diferents. La taronja guanyava a les nostres prediccions. Hem vist un autor que es diu Arquimbolodo, que fa art amb fruites i verdures. Conclusions. Les fruites no tenen aigua, tenen suc o líquid fet de sucre, colors i vitamines. Quan fa suc, obtenim suc i polpa, espuma. Cada fruita té una quantitat diferent de líquid. La poma tenia més que la resta que hem estudiat i no ens ho pensaven a priori, pensaven que seria la taronja. El plàtan ho vam eliminar perquè no podíem treure líquid. Els grans líquids canvien de color quan passa el temps. Seguim estudiant per què passa això. A través d'art hem experimentat d'una altra manera amb les fruites. Moltes gràcies! Moltes gràcies!